Existeixen diferents tipus de persones. És per això que a Montaño Grup Gamma tenim diferents tipus de mobles. Especial mobiliari. Actualitza el teu bany. Ara és el moment d'estar a l'última, per molt menys del que et penses. Només durant el mes de setembre. Montaño Grup Gamma, al polígon Pla dels Vinyats, Sant Joan de Vilatorrada.